26è Dimecres Porche. El grup Porche del Club Històric va tornar a sortir a la carretera el passat dimecres dia 15 de juny, amb la que ha sigut la 26ena sortida, i veient com va anar la jornada, ja hi ha ganes de que arribi la següent. Una de les sorpreses agradables del dia va ser la presència de la participant porxista més jove, la Jana Aramendia, amb només 3 mesos. Naturalment no va fer tot el recorregut, però va tenir el temps suficient per fer-nos somriure a tots. Aquest cop, la ruta la va encapçalar l'Armand Pérez, que va portar tota la colla fins a Gironella, on ens esperava una visita al taller d'automoció Codina. En Josep també és soci del nostre club i ens va rebre amb els braços oberts i ens va mostrar tant el taller com la seva col·lecció que amb esforç i temps ha reunit. Ens va explicar detalls i la història de cada model, on hi vàrem descobrir la seva vocació per la marca Citroën, que la té arrelada del seu aprenentatge en els inicis de la mecànica. Destacava el Fórmula amb motor Renault, que li falta poc per tornar als circuits per tal d'exhibir-se. En Codina ens va declarar que havia guanyat la seva primera cursa que va córrer. Gràcies, Josep, i el teu amic Solà, el vostre acolliment rebut. La trobada va finalitzar amb un dinar al restaurant La Cabana, de Berga, on la sobretaula es va allargar molt. La presència del coordinador dels Lancers, en Francesc Puig, i el bon ambient de la colla en van ser les causes. Gràcies a tots per venir i fins el dimecres, dia 13 de juliol. Autos històrics. I'm